pura casualitat. Tinc un munt de documents, tinc un munt de caixes de documents de la història de la meva família i intentant ordenar-ho, doncs un dia em va sortir això. És una documentació de 76 pergamins i altres documents que són prou importants a la història de Viladecans com perquè estiguin en el lloc que els correspon i amb garanties del cuidado i el manteniment que es mereixen. Estem parlant d'un fons d'època medieval, moderna i contemporània, amb pergamins, amb documents amb suport paper que el que fan és documentar una part important de la nostra ciutat al llarg del temps. A partir d'aquesta donació ens cal a nosaltres com a Arxiu Municipal fer una triple feina a partir d'ara, una d'inventari i de catalogació, una altra també de restauració, perquè molts dels pergamins que ens han vingut estan plegats i per tant cal aplanar-los i tenir-los en un lloc de conservació adequat i finalment de transcripció i de traducció al català. I un cop que tinguem això, llavors l'accés serà lliure, evidentment, per qualsevol ciutadà que vulgui estudiar aquesta part de la història de Viladecans. Es tracta d'un fons documental prou important perquè ens ajudarà a conèixer bona part de la història medieval del que era la Torre Roja en aquella època. Pensem que estem parlant de documents que ens han arribat en format paper i pergamí que daten des de mitjans del segle XIII fins a finals del segle XIX.